Bé, nosaltres exposarem els motius pels quals presentem esmena a la totalitat, fonamentat bàsicament en el que voldríem que fos aquesta normativa, tot i que considerem que moltes de les coses que precisament voldrien ara per ara no s'estan fent. Efectivament, partim de la base que la Constitució espanyola atribueix competència exclusiva a l'Estat en les bases del règim jurídic de les administracions públiques que han de garantir un tracte comú als administrats i un procediment administratiu comú. També la Llei 13/1989, a la que abans s'ha fet referència, d'organització, procediment i règim jurídic de l'Administració de la Generalitat, va ser modificada, tal i com deia abans el Partit Popular, per la Llei 23/2002 de la Generalitat, amb la finalitat precisament d'incorporar aquelles modificacions que la mateixa llei estatal anava incorporant i que, òbviament, eren considerades de caràcter bàsic. Aquesta llei 23/2002 va adaptar, bàsicament, també ho dèiem abans, els terminis de resolució dels procediments, la notificació d'aquestes resolucions i el silenci administratiu. Però no va incorporar el sistema de recursos administratius perquè consideràvem que ja es detallen a la llei estatal. En el capítol 6, en tot cas, el que sí es va fer és establir unes normes complementàries. Sincerament, nosaltres no considerem que hi hagi inseguretat jurídica per part dels ciutadans. Ara bé, el Partit Popular proposa modificar novament aquesta llei 13/1989 d'organització, procediment i règim jurídic de l'Administració de la Generalitat per tal que reguli el règim de recursos administratius sense, com hem dit abans, haver de fer remissió a l'Estat. El Partit Popular, també ho ha dit el senyor Montanya, assenyala que l'òptim hagués estat fer una nova llei de règim jurídic i procediment administratiu en la 7a legislatura, que no es va fer. I que aquesta llei no és una prioritat, sembla, per part del govern en l'actual legislatura, cosa que nosaltres, en principi, també compartim. Per tant, ells exposen que aquesta modificació parcial s'aconseguiria que una mera norma d'organització administrativa es convertís en una autèntica norma de règim jurídic i procediment administratiu de l'administració catalana. Bé, quins són els motius que han portat a presentar la nostra esmena a la totalitat? Tenim 5 motius que exposarem. En primer lloc, la tècnica normativa desaconsella repetir en una norma el contingut d'altres normes. A més, no es tracta d'elaborar un text refós que plegui normes emanades de diferents poders legislatius. Concretament, els articles 85 i 86 de la proposició de llei que el Partit Popular presenta són una mera traslació de la llei estatal 30/1992, del règim jurídic de les administracions públiques i del procediment administratiu comú, llevat d'algunes especialitats que s'incorporen a l'article 85 i que fan referència a la denominació dels òrgans superiors de l'administració de la Generalitat, fan referència específica al govern, al conseller, als consellers, al conseller primer si n'hi ha, els alts càrrecs, secretaris generals, secretaris sectorials, directors generals i altres òrgans administratius que hi puguin haver. En segon lloc, un altre aspecte pel qual nosaltres presentem l'esmena a la totalitat. L'article 159 de l'Estatut d'Autonomia atribueix a la Generalitat la competència exclusiva en matèria de règim jurídic i procediment de les administracions públiques catalanes. Òbviament, com hem dit abans, sense perjudici de les bases que estan reservades per la Constitució espanyola a l'Estat. Nosaltres volem, doncs, que aquest règim jurídic i procediment es reguli pel conjunt de les administracions catalanes. Un tercer element pel qual nosaltres presentem l'esmena a la totalitat. Convergència i Unió el que vol, amb independència, que es faci amb una o més lleis, amb diferents normatives. El que vol, com deia, és que reguli el que diu l'Estatut d'Autonomia, és a dir,
l'estructura de l'administració de la Generalitat, els seus òrgans, els seus directius públics, el seu funcionament, la seva articulació territorial. I, en canvi, malauradament, ens trobem a hores d'ara amb un govern que encara no ha entrat en el Parlament la modificació de la Llei 3/1982 del Parlament, del President i del Consell Executiu. Aquí faig un parèntesi perquè tots ens vàrem queixar del període de temps que es va dedicar a la tramitació de l'Estatut. Doncs bé, si pensem una mica i mirem els mesos en què ja porta aquest projecte de llei en la seva tramitació, veurem que estem una mica més enllà del 25% del temps amb el qual es va tramitar l'Estatut d'Autonomia. Ara ens assabentem fa 2 dies per un diari, El País, que encara no ha passat pel Consell Tècnic aquest projecte de llei. I avui, per un altre diari, també ens assabentem que hi ha el dubte sobre si la figura del cap de l'oposició ha d'estar inclosa o no en aquesta llei. Bé, també, com dèiem abans, ens trobem amb que el govern no ha estat encara capaç d'articular obertament els òrgans territorials, tot i que actua de facto nomenant persones al territori per responsabilitats que no existeixen. Un govern que no acaba de presentar mai el projecte de llei de l'oficina antifrau, que acabarem potser per creure que realment és virtual. Un govern que prepara reestructuracions massives de departaments de la Generalitat, però finalment semblen l'obra de la Seu, ja sigui perquè no se'n surt en gestionar-les o perquè no troba les persones clau per posar-les en els llocs corresponents. Un govern que tampoc avança en la formulació i disseny de circuits de coordinació entre les administracions catalanes i entre els diferents òrgans de la Generalitat. Bé, el que sí reconeixem que funciona a la Generalitat és la gestió dels silencis a tots els nivells. Un quart punt pel qual nosaltres rebutgem o presentem aquesta esmena a la totalitat. I és que el nostre grup parlamentari vol que es determinin les diferents modalitats organitzatives i instrumentals amb els quals ha d'actuar l'administració i els organismes que, lògicament, en depenen. Però volem que es faci amb transparència, no amb habilitacions del govern, amb l'excusa de reorganitzacions que el permetin modificar el funcionament d'organismes creats per llei, subtraient la potestat d'aquest Parlament i fent opaca la gestió d'aquests organismes. Un cinquè element pel qual presentem esmena a la totalitat. Volem també que es defineixin les formes d'organització i gestió de tots els serveis públics i, a més, la participació del sector privat en l'execució de les polítiques públiques i de la gestió dels serveis públics. Volem que es faci això, tot i que l'actual govern, com deia també abans, no acaba de treure mai un decret promès sobre mesures de millora dels serveis públics, ni acaba d'arrencar les oficines de gestió unificada, ni produeix resultats visibles en la simplificació dels circuits administratius interns ni per les empreses, circuits que, per cert, són necessaris per l'activació de l'administració electrònica que preconitza aquest govern. Un govern, finalment, que tampoc elabora les cartes de serveis ni el sistema d'auditories de gestió ni d'avaluació dels serveis públics. Doncs bé, malgrat aquesta inactivitat i inoperància, no sabem si per incapacitat de gestionar o per manca d'idees, el nostre grup pensa que potser haurà de ser qui presenti les corresponents proposicions de resolució o de llei per tal que aquestes actuacions siguin possibles. Ara me n'alegro d'haver sentit a la diputada Gomà dient que tenien preparats uns projectes de norma que substituirien aquesta llei 13. Repeteixo que hi ha moltes actuacions a desenvolupar, sense o amb el vigent estatut. I ja els aviso que els grups que donen suport al govern, quan diguin que per què no les hem fet nosaltres durant 23 anys, els respondré que sí, que n'hem fetes moltes, però que algunes d'elles s'estan desfent. I també els pregunto què ha fet el govern en aquests 4 darrers anys. Però bé, el fet que no es facin les coses que creiem que s'haurien de fer
no vol dir que hi haguem de renunciar-hi. Per acabar, com volem un ambiciós i autèntic corpus normatiu en matèria d'organització, procediment i règim jurídic de les administracions públiques catalanes, presentem aquesta esmena a la totalitat perquè no podem votar a favor una proposició de llei que dona una resposta tan escassa a les nostres pretensions. Moltes gràcies, senyor president, senyores i senyors diputats. Gràcies.